Hola a tots. Per la commemoració del Dia del Llibre, m'han demanat que vos recomani un parell de llibres. Doncs aquest és el primer. L'autor és Yusha de Samosata. És un autor siri del segle II que va escriure en grec. Jo vaig fer la traducció al valencià simplement perquè me pareix un autor molt important, donat que la nostra cultura té unes arrels clàssiques molt fortes. Quan vos diuen que el primer autor que va escriure Un viatge a la lluna, Jules Verne, no és cert. Yusha va ser el primer que va fer això, que també va col·locar els personatges vivint dins d'una balena, recordareu un conte, i se recordareu aquella de Disney, del mag, de Mickey, que se li trenquen les graneres i tot allò, doncs és un relat de Yusha de Samosata. Bé, en segon lloc, un altre autor que vaig descobrir per casualitat, és aquest, és Luciano de Crescenzo, és un autor italià. Vaig trobar per casualitat este llibre, La vida de Luciano, contada per ell mateix, i me va agradar tant que em vaig comprar un fum de llibres. Parla molt de filosofia grega, del món clàssic, que tant m'agrada. I sent un autor napolità, té unes arrels mediterrànies que no cal oblidar. Gràcies.